Doncs jo crec que com ha passat en els últims anys a Catalunya, el Barça ha anat unes passes endavant de la resta del país, no? I jo crec que aquestes eleccions hi veurem molt del que va passar amb les últimes eleccions a Can Barça. Allò va ser un festival de noves tecnologies, de 2.0, no hi havia candidat que no tingués el seu Twitter, el seu Facebook, el seu blog dins del web. Va ser una efervescència, jo crec que fins a cert punt, massa sobreactuada, que és el que ens passa a vegades aquí en el nostre país, no? Que no tenim terme mig. Però el cas és que jo crec que allò va ser un escalfament que s'apropa molt al que tindrem en les properes setmanes a Can Eleccions Catalanes. Jo crec que passarà, ja comencem a veure-ho ara, veurem els gurus dels diferents partits que diguéssim allò més s'han mogut a la xarxa, que ho seguiran fent, que ho han fet de manera més natural en els últims anys, com prenen més protagonisme, ja ho estan fent, però s'hi sumaran els altres, no? Jo només demanaria que la llau no sigui impressionant, perquè l'intueixo. A mi comença a passar, en certa manera, que això que diuen del 2.0, la vida en directe, que són els twitters i tot plegats, em comença a semblar una mica massa artificial. És a dir, a vegades és amb la ficció que començo a veure més realitat de la política, no? Potser és que ens cansem avui en dia massa ràpid de tot, però vaja, intueixo que tindrem una sobresaturació de 2.0, alerta, que jo sóc el primer malalt de la cosa, que m'encanta, que trobo que l'han de fer, però bé, de vegades posats a demanar, i els periodistes ho tenim això, que ens queixem de tot, doncs m'agradaria que fos més sincera. Jo crec que seran unes eleccions molt 2.0, però amb aportacions que espero que siguin en positiu. Ja va dir el president Montilla que no volia un exèrcit a la xarxa. Veurem si tots compleixen, començant pel PSC, seguint per CiU, per Esquerra Republicana i companyia. A mi m'agradaria que més que exèrcits tinguéssim molt de 2.0 en el sentit del que vol dir aquesta expressió, que és el diàleg, no?